Hola, què tal estan? Benvinguts a una nova edició de l'entrevista en el grup Ràdio Gandia. Anem a seguir l'estela que vam deixar la setmana passada amb la elecció del nou alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, en un repàs amb els portaveus dels diferents grups municipals sobre l'actual situació municipal, l'Ajuntament de Gandia, la remodelació que s'ha produït al govern després de l'eixida de la exalcaldessa Diana Morant i el seu nomenament com a ministra de Ciència i Innovació del govern de Pedro Sánchez. Anem a saludar a la portaveu del grup municipal popular de Gandia, Víctor Soler, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres, sempre és un plaer estar en aquesta casa. I com no, no tinc més remei que començar preguntant-li per la remodelació del govern de Gandia després del nomenament de Diana Morant com a nova ministra. Què li sembla? Bueno, jo crec que sempre és positiu, sempre ho ha de fer, és que gandians ocupen llocs de responsabilitat en administracions superiors, perquè en definitiva coneixen la realitat del territori i les nostres necessitats. Ara el que necessitem és que Diana exercisca de gandiense, de gandiana en este cas, i que per tant s'emporte tots aquests projectes i aquestes polítiques que li fan faltar a la nostra ciutat. Jo en el meu discurs, tu Modesto m'ho hauràs sentit moltes vegades, sempre ha dit que Diana Morant estava molt centrada pràcticament i exclusivament en la seva carrera política, en la seva promoció política. Jo crec que això li ha eixit bé, això li ha eixit bé per tal de d'anar-se'n al Ministeri. A partir d'ara, torno a dir, m'agradaria que poguera aportar projectes que foren positius per a Gandia. Respecte a la remodelació del govern, bueno, veiem que l'únic que s'ha tocat són les àrees que gestionava fins al moment el regidor Prieto, ara alcalde, i per tant, els primers símptomes o els primers indicadors és que és un govern molt continuista, cosa que a nosaltres ens preocupa perquè, òbviament, hem sigut molt crítics amb el funcionament de l'actual executiu local. I a partir d'ara, pues, tindrem que veure com funciona. Anem a veure, sobretot, a basar la nostra fiscalització en els fets que faci el nou alcalde i el nou govern els pròxims dies, però els primers indicadors pareix que indiquen que tot va continuar igual en el si del govern municipal. Vostè acusava a Diana Morant de dogmàtica. Vostè ha demanat també una reunió amb el nou alcalde de Gandia. No sé si ja han tingut oportunitat de parlar, encara que siga per algun despatx, per el trànsit. Com està el tema? Pues sí, efectivament. Jo sempre he tirat en falta que Diana Morant comptara més amb l'oposició, amb el grup municipal popular, amb els més de 10.000 veïns de Gandia que van votar el projecte polític que jo represente, i efectivament això no s'ha produït, o almenys en la intensitat que jo considere que s'hauria de produir. Això és la primera diferència que he de destacar, perquè he de ser sincer amb el nou alcalde, amb José Manuel Prieto, que sí que li vaig demanar una reunió la setmana passada, i la mateixa setmana se va produir aquesta reunió. Crec que és positiu que els polítics siguin capaços de poder parlar, de poder dissentir si fa falta, però sobretot de posar en comú els projectes i les visions diferents que cadascú dels grups municipals té sobre Gandia. Per tant, crec que això és positiu. A partir d'ara, espero que no siguin només paraules, que no siguin només aquest tipus de reunió, sinó que sobretot siguin fets. Què van parlar en concret? Bueno, jo li vaig oferir als nous consellers del Partit Popular per a tots aquells projectes que siguin bons per a la ciutat. Pense que tenim un govern en Gandia que està molt fracturat, molt dividit, i això està obstaculitzant que Gandia avance, que Gandia puga generar economia i llocs de treball. I per tant li vaig dir que així estava el Partit Popular per a defensar conjuntament amb el Partit Socialista tots aquells projectes que siguin positius per a Gandia. CB60 és fonamental, projectes turístics com el glamping, o totes aquelles polítiques que des de la moderació i el centre, que és nosaltres el que defenem, puguen ser bons per a Gandia. I a partir d'ahir espere que faça ús del Partit Popular, perquè no, estar en l'oposició no significa no poder construir, no poder aportar. Jo pense que la política ha de ser proposició i aportar en positiu. Ara parlarem de molts d'aquests temes, la CV60 o altres que ha anomenat, però m'agradaria, ja que estem ja en plena temporada turística, que parlarem de les qüestions de turisme. Efectivament, el Partit Popular ha criticat moltes qüestions en el començament de la temporada. Pues mire, jo el que penso és que ara l'alcalde nou que té la ciutat té una oportunitat d'or per a demostrar
que no és Diana Morant i que no representa tot allò negatiu que ha suposat el govern de Diana Morant per a la ciutat en els últims 6 anys. Jo li proposo 5 deures per a aquest estiu, perquè al final en política les paraules són positives, però sobretot el que hem de mesurar i valorar són els fets. Jo li proposo a l'alcalde José Manuel Prieto 5 deures molt centrats en la platja i en la temporada turística per a demostrar que no és igual que Diana Morant, que té perfil propi i que ve a aportar en positiu i no ve a continuar el que ha fet el govern en els últims 6 anys. El primer és que se puga posar en estiu la platja K per a la ciutat de Gandia, platja per als gossos. No tenim per què renunciar, és que tenen mascota, a poder portar la seva mascota a la platja i sobretot a un perfil de turista que busca la Playa Can per al seu destí turístic. Segon, la eliminació de l'aparcament de pago que ha introduït el govern en el pàrquing de Bacarrà, conegut com pàrquing de Bacarrà. És un absolut desastre que no té ni peus ni cap i que està sent un gran problema per als nostres turistes. En tercer punt, la eliminació de la morada en la platja de Gandia, o almenys una suavització, una flexibilització d'aquestes restriccions, almenys entre setmana i per tant de poder permetre el pas de vehicles en determinats horaris. El quart és que se puga posar en marxa de forma definitiva, obrir en totes les garanties l'Auditori Baladre. És fonamental per a un turisme congressual que a Gandia li fa molta falta. I en últim lloc, que se comença a estudiar la possibilitat de traslladar el carril bici de l'Avinguda de la Pau, en l'Avinguda del Grau. Passar-lo per altres vies que no suposen una obstaculització, un tapó, un problema per als negocis que estan en aquesta avinguda i per als veïns i turistes que es visiten. 5 reptes, 5 deures que són molt facilets i que si algun d'ells comença a portar-ho endavant, demostraria que el senyor Prieto és diferent a Diana Morant. Si no, pense que estarem davant de les mateixes polítiques. I la qüestió del pàrquing del parc del Clot de la Mota, del pàrquing de Bacarrà, com es coneix també popularment, el sector hostaler ja s'ha ficat a favor d'aquesta mesura. S'ha ficat a favor d'aquesta mesura i d'altres més, com per exemple l'ubicació d'aparcaments alternatius en la perifèria de la platja, cosa que no s'ha fet. Però hi ha més sectors que el sector hostaler. Estan, per exemple, el sector dels hotels, està, per exemple, el sector dels restauradors, està, per exemple, els veïns, propis veïns, està, per exemple, els propis treballadors. Nosaltres el que hem demanat és que aquesta decisió se porta a una junta de districte, que és l'òrgan decisori participatiu reglamentari en l'Ajuntament de Gandia. Això no s'ha portat. Un dia ens vam gitar i el sendemà ens vam alçar amb el pàrquing del Clot de la Mota tot pintat per tal de fer-lo d'abonament. Si escoltem les demandes del sector, en este cas de Destí Safor, escoltem-les totes, perquè no només demanem això. Això ho demanaven com a últim pas d'un procés molt més ampli. Millorar el transport públic, situar aparcament alternatiu en la perifèria de la platja i a partir d'ahir poder estudiar aquest tipus d'opcions. Nosaltres estem en contra del pàrquing de pago en el Clot de la Mota i molts veïns, treballadors, que estan dedicant part del jornal que guanyen els mesos d'estiu aparcar el seu cotxe ens pareix que és absolutament lamentable. I això no és la solució per a la platja de Gandia. Pensa que les restriccions que s'han ficat a la ciutat de Gandia per l'alta incidència de Covid són justes? No són justes i estan siguent ja pernicioses per al destí turístic. Ahir mateix ja coneixíem que el propi sector dels hotels estava dient que s'estaven produint ja moltes cancel·lacions perquè Gandia se situava en aquestes restriccions. Després hi ha sectors que estan siguent molt castigats i molt perjudicats per l'acció del Consell, com per exemple el sector de l'oci nocturn. Jo penso que hi ha altres maneres de poder sortejar aquesta problemàtica que van sobretot en la línia d'intensificar les polítiques sanitàries, intensificar els recursos sanitaris. Recordem que així va haver sanitaris que se van acomiadar quan estàvem a les portes de la temporada turística via WhatsApp o, per exemple, agilitzar el procés de vacunació com estan fent altres comunitats autònomes. Això sí que és lo important i lo que necessita. Esta setmana batim el rècord de vacunacions, vora 18.000. Sí, però això tindria que haver sigut abans, perquè òbviament on s'està produint aquest increment dels infectats és en els sectors joves. Al final, el poder oferir als joves oportunitats d'oci reglat en un lloc que estiguin controlats amb totes les mesures sanitàries és molt millor que no oferir res i que se'n vagin de botelló i, per tant, s'incrementen els infectats. Senyor Soler, el posicionament del Partit Popular sí que coincideix almenys en la qüestió de la CV60, la necessitat d'eixa via que vertebre també
la nostra zona, la nostra comarca, encara que el PP li ha retret al govern de la Generalitat que no s'hagi reunit en ningú representant del Partit Popular. Sí, nosaltres apoyem els projectes perquè som bons per al nostre territori, encara que no se compte amb nosaltres, com ha passat en el conseller, que s'ha reunit en tots els partits polítics, excepte amb els alcaldes i portaveus del Partit Popular. Això està lleig. Però, en tot cas, nosaltres sempre pensarem en què és bo per a la nostra ciutat, per a la nostra comarca, i la CB60 és bona. No només és bona, i estem a favor des del Partit Popular, sinó que va ser el Partit Popular l'únic que va fer aquesta infraestructura en el seu moment. Nosaltres vam iniciar aquest projecte, el vam liderar en el seu moment, se va fer el que hi ha en marxa d'aquesta infraestructura i a partir d'ahir ara hi ha que culminar. I el que no entenem és com Compromís, que està siguent un partit reaccionari absolutament al progrés econòmic, social i industrial d'esta comarca, està en contra de poder tindre una variant per fi en la Safor, que sorteja Berreguard, Alqueria, Palmera, Oliva, tots els problemes de trànsit que hi ha, connectar amb l'accés sur, que també és una infraestructura que va posar en marxa un govern del Partit Popular, o que Gandia per fi, després de totes, tinga un accés directe a l'autopista. Això és progrés econòmic, social, des d'un punt de vista respectuós amb el medi ambient, i Gandia i la comarca necessita aquesta infraestructura. I també el PP de Gandia ha estat especialment beligerant en el tema del procés d'urbanització de Rafalcaït i Marxuquera. És que és una vergonya, Modesto. Són més de 20 anys el que porten els veïns patint el procés d'urbanització. És que és una vergonya que en Gandia tinguem carrers on hi ha postes de la llum. Han fet inclús una campanya de folletos. Ha fet folletos, s'han distribuït. A nosaltres ens agrada estar en el carrer, ens agrada parlar amb els veïns. La política municipal és aixina. Tenim que conèixer la realitat dels nostres problemes i aquesta realitat se coneix xafant carrer i parlant amb els veïns i veient els problemes i veient com hi ha un poste enmig d'un carrer que és absolutament vergonyós. Veient com els contenedors no només estan trencats, sinó que fan una pudor que és insuportable. Així com es coneixen els problemes. Nosaltres hem parlat amb ells, i hem denunciat en roda de premsa, hem denunciat en xarxes socials i també hem fet folletos per a que la gent conega quina és la realitat i quina és la solució que nosaltres del Partit Popular proposem. Però després de més de 20 anys, jo el que li demano al nou alcalde, que amb Diana Morant va ser impossible, és que se deixi de Gandia brilles i de Gandies fantasioses imaginàries i vaig a visitar aquestes zones i que conega quina és la problemàtica. I abans de fer projectes fantasiosos que mai vindran, que solvente el que tenim entre mans, que és prou, és prou. És un projecte fantasiós el glamping que es va anunciar a Fitur. S'oblidarà el Partit Popular d'aquell projecte del parc aquàtic que es va presentar quan governava la ciutat? Quan parla de projectes fantasiosos, són diners municipals. Tota la inversió que vinga amb inversió privada, amb diners del sector privat, no només és benvinguda, sinó que hem de posar catifa roja. Fa falta que Gandia siga un foco receptor d'inversió de sector privat. Fixa't si fa falta que hem perdut 6 anys. Aquest projecte de glamping el va presentar el Partit Popular per a la zona de la platja de la Uir i encara era 3 vegades major. A Gandia li fa falta aquest perfil, diguem, de sector hostaler, en aquest cas càmping de luxe, perquè no en tenim i perquè és un pas molt decidit cap a la desestacionalització i cercar un perfil de turista que fins ara no visita Gandia, que és el turista del centre d'Europa, del nord d'Europa, que ve en hivern i que ja té destins turístics en la nostra comarca que sí que el tenen. Hi ha un equip de futbol valencià que està fent la pretemporada així propet. Gandia per què no pot tindre això? Doncs perquè els governs que han tingut 36 anys de socialisme han impedit que Gandia avançara. Jo no vull que això per a Gandia. Vull que Gandia sigui ambiciosa i que se situï al lideratge de la província de València i de la comunitat valenciana. S'ha parlat molt també del futur que tindran els locals que es deixen en els jutjats de Gandia quan finalitzen el nou Palau de Justícia de la ciutat. Encara no n'hi ha un projecte definit. El Partit Popular té alguna idea? Es preocupa, Modesto, que el govern encara no tingui un projecte definit per un barri està castigat. Està parlant-se, està estudiant-se diverses alternatives, sí, però la meva pregunta és si vostès tenen clar què es faria allí o jo, què alternatives ficarien. Jo conec quan diuen que està estudiant-se el que passa. Nosaltres, el Partit Popular, té un projecte definit per al barri Roig de Corella, per a l'edifici dels antics jutjats, i és situar l'Ajuntament de Gandia en aquest edifici. És a dir, situar totes les unitats administratives i tots els departaments que tenen vocació de servei al ciutadà en aquest edifici. Deixar l'Ajuntament de Gandia actual com un edifici institucional, només de caràcter simbòlic, de caràcter polític, i obrint tota la zona baixa de l'Ajuntament i deixar de pagar els nombrosos alquilers mensuals que l'Ajuntament de Gandia paga per llogar
locals i portar tots aquests departaments al edifici dels antics jutjats. Què aconseguiríem? Un flux de gent nombrós, diari, continu, i que el barri Reus de Corella poguera tindre aquesta vitalitat que abans tenia. Es mantindria l'edifici o seria de nova planta? Tindríem que estudiar-lo. Jo crec que podria, en una remodelació no massa gran, poder mantindre. És un edifici que pareix que no, però té metres, i per tant tindria, òbviament, que reformar-se, però crec que és una bona mesura, i quan hem parlat en els vells de Reus de Corella, els ha agradat molt. Molt bé, ja l'última qüestió. No volia clavar-me massa en qüestions polítiques. Sé que prompte van a fer en Gandia algun congrés o a nivell local, però, en fi, la pregunta és directa, encara queda molt. Va ser vostè el candidat del Partit Popular a l'alcaldia de Gandia? Nosaltres no abandonem Gandia, ni tan siquiera per un ministeri. Anem a lluitar i anem a continuar en aquest projecte que té que tindre continuïtat en el 2023. A nivell de partit, en breu tindrem un congrés que jo espero que siga obert, participatiu, i que siga la targeta de presentació de cara a la societat, i som molt respectuós en els procediments, i pense que quan vingui aquest moment parlarem d'això. Sí que considere que el candidat hauria de conèixer quant abans millor per a poder donar a conèixer el projecte polític i el programa, i que no ens passi com va passar en l'última legislatura. Serà decepcionant si no és vostè? I este és un projecte col·lectiu. Jo estic treballant i estic a servei del partit, però sobretot a servei de la meva ciutat, que per a mi és el més gran del món. Resposta de llibre. Senyor Soler, moltíssimes gràcies. A vosaltres. I a vostès. Ens esperem en una pròxima edició de l'entrevista, sí, al grup en Ràdio Gandia.